La més animada, Petra. Vull un altre plat. És el tercer. Jo n'havia fet per totes i ara en Àngela i jo no entendrem. Haurem de menjar pa i taleca. Te'n gana, batuda d'ell. Una altra cosa tens tu, i no organa. I parla bé, ratllant salats. Au, vinga. No n'hi ha pus. Ja podràs remugar, ja. Què fas? Res. Jo mirava si és que se n'hi ha de menjar i naina no du sa llet i tu... De mira, som m'ho fer! Petra, jo estic contenta que hagis tingut una areneta, Petra. Que diu que és pura. Dic que trob que l'hauries d'agafar en braços. Mira. Mira, Petra, ara dorm. Mira les ditets. Oh! Bàrbara, tu no aquí trobes que s'assembla? Jo trobo que és una nina que no és gent gamundina, no. Idò, si no és gamundina, què és? Jo trobo que és una barreja entre en Fred i jo. I vosaltres, si no sou gamundins, què sou, me vol dir? Nosaltres som fills del sol i de la lluna. Sí, i dels llans i dels trons. Petra, què tens, reina? Pena tenc, me vull morir. No diguis això, Petra. Ens sortirem de queixa. Ai, vaig No, t'has de posar bé. Tu t'has ficat en aquest berenar, tu, i només tu. Mira que folgar-te amb un home sense ser casada. Estop quan se pugui dir. Oh, vinga, en el llit, a dormir. No t'escoltis, areneta. Que no saben què diuen. Només m'has de fer cas a mi, d'acord? Només m'has de fer cas a mi. Hora baixa, posta el sol, plorinyava l'infantó. No ploreu, Angelet, no, que ta mareta no val.